El proper dimarts arrencarà la darrera fase del projecte Comenius que l'escola de Vandellòs està desenvolupant des de fa un any i mig. Així, el director de l'escola, Ventura Sabater, i la mestra de llengua estrangera, Esther Marfà, viatjaran a Budapest per encarar el darrer trimestre d'aquest projecte. L'equip docent de l'escola Val de l'Ors s'estarà a Hongria fins diumenge, juntament amb altres mestres i alumnes anglesos i turcs. Molt contents i il·lusionats per la valoració d'aquest any i mig de projecte. Crec que bueno, els mestres estem molt contents, porta molta feina, però val la pena. Els alumnes han disfrutat molt de totes les activitats i esperen ansiosos quan els hi portem les cartes o ells les preparen amb molta il·lusió. I penso que els pares també estan contents d'aquest projecte, no? I que donem a conèixer la nostra escola, els nostres alumnes i el poble a altres països. El projecte Comenius, en què es troba immersa l'escola de Vandellòs, junt amb una desena d'escoles d'altres països d'Europa, porta per títol I Care i presenta tres eixos. El projecte es diu I Care, el que vol dir em preocupo, i es basa en tres eixos. Com em preocupo i em cuido de mi mateix, que té a veure amb l'alimentació, la higiene, els esports i cuidar-se una miqueta. Com em preocupo de la comunitat en la que he vist, que em preocupo doncs, dels altres, no? Dels persones que no tenen recursos, i hem fet activitats relacionades doncs, amb la Creu Roja, vam celebrar el Dia de la Discapacitat, hem anat a fer activitats al centre de dia, participem en campanyes doncs, d'això de banc d'aliments, de donar roba, etc etc. I finalment l'últim punt és com em preocupo i cuido el medi ambient. Llavors, bueno, els nostres alumnes tenen la sort de pertànyer a un entorn espectacular, no? Tenim platja i muntanya, i és una miqueta inculcar-los doncs, aquest amor i respecte doncs, cap a la natura. Per Sant Jordi, mestres italians repetiran l'experiència de l'any passat i tornaran a Vandellòs. Ja per tancar el projecte Comenius, durant el mes de maig hi haurà una trobada a la ciutat italiana d'Arezzo.